sol, vale? I aquí veieu núvols, cada cop més xungo, cada cop més lleig, i allà Hornos. A què sembla Mordor? Això, Mordor, no Hornos. Què carai fem aquí, els Garcia? Celebrar! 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 Celebrar. Cap al barco. Gràcies, tots, per deixar-nos passar. A les 10 de la nit UTC, els germans Garcia han complert un somni. A bord del Weir Water, Bruno i Willy han passat per primera vegada al cap d'Hornos, però no han estat els únics. Estem en els últims moments de navegació en l'oceà Pacífic. Aquesta nit creuarem el cap d'Hornos. Ja tenim el continent americà. 5 hores més tard que el Weir Water, Aleix Alabert i Didac Costa també han passat l'emblemàtica roca. Per ells també ha estat la seva primera vegada. Aquí a l'altra banda del cartell, encara que sigui negra nit, tenim el far que ens indica que ja estem creuant i que a partir d'ara canviem el rumb i apuntem cap a Barcelona. Estem molt contents i esperem arribar ben aviat a casa. Vinga, fins aviat! Ja només queden 2 velers en competició per passar el cap d'Hornos. El Renault Captur s'hi apropa sota condicions força severes, afectat per una tempesta. Molt més enrere, a 1.800 milles nàutiques, l'Spirit of Hungary ha escapat de la zona d'altes pressions que li alentia la marxa, i ara navega amb vents de sud-sud-oest. Al capdavant de la cursa, el Cheminée Pujolà segueix navegant cap al nord sota la influència dels vents alisis. A 1.400 milles nàutiques, el Neutrogena manté un lleuger avantatge de quasi 200 milles nàutiques sobre el Gaes. Tots dos velers naveguen a l'est d'una alta pressió i segueixen progressant cap al nord en busca dels alisis. Bueno, ara anem a celebrar, com es mereix l'ocasió, que ara és com els teus capritxos, no, Aleix? Sí. Jo porto uns ganchitos, una cervesa, pues jo porto una Coca-Cola i unes crispetes. Bien. Per menjar-me des d'aquí mentre passem el cap, com si estigués mirant una pel·lícula.